Quatre punts molt clars. Primer, reactivació econòmica i creació de llocs de treball. Segon, protegir l'estat del benestar. Tercer, recuperar el prestigi de la política, lluitant contra el frau fiscal i contra la corrupció. I quart, cercar una solució al problema que tenim, un nou acord amb la resta d'Espanya que sigui sotmès a referèndum perquè tots, catalans i espanyols, diguem que realment volem seguir junts. Això és el que volem. Un, dos, tres, quatre. I si m'apuráis, también por este orden, porque el problema es el paro, el problema es la desigualdad, el problema es la pobreza. Yo el que os digo, si soy presidente, no pienso dormir mientras haya problema de pobreza infantil al nuestro país. Es que no hay derecho.